El vòlei és un esport per tothom, per nens, per nenes, per adults, per gent jove. Aquest esport accepta tothom, no necessites tenir res fora del comú, pot ser alt, baix, pot ser gran, petit. Aquest esport té oportunitat per tothom perquè tothom tingui el seu lloc. El vòlei és bo perquè, a part de ser un esport d'equip, que és un avantatge ja fonamental per treballar valors de respecte, de companyonia, de tolerància, d'empatia, ens ofereix una activitat física que és molt completa. Es treballa sobretot coordinació, tant de les extremitats superiors com de les extremitats inferiors, i és un esport molt tècnic, per tant, tot el treball de base que fem serveix per un aprenentatge psicomotor. A partir del tercer de primària ja seria una bona edat. A partir d'aquí els nens i nenes ja comencen a desenvolupar habilitats motrius i aquest esport la veritat és que ajuda moltíssim. És un esport que a l'hora d'aprendre és complicat, però t'ajuda moltíssim a tenir habilitats motrius molt avançades, ja sigui lectura de trajectòries, desplaçaments, diferents cops i sobretot molts més aspectes que ja no a nivell esportiu, sinó a nivell social. M'agrada el vòlei perquè és un esport que t'ho passes superbé i és molt divertit i a més és col·laboratiu i pots jugar amb la resta de companyes i fas noves amigues. A mi m'agrada el vòlei perquè com que estem totes al mateix camp i ens veiem totes, anem veient totes els efectes que tenim i després els podem comentar totes i millorar-los. I és molt guai. A mi m'agrada molt jugar a vòlei perquè és un esport en equip i podem estar amb els amics i amigues i és molt divertit. I com que és un esport en equip i hem de treballar junts, doncs ens uneix encara més. El que més m'agradaria ser de gran és ser entrenadora. Sí, perquè així puc ser entrenadora de vòlei i ensenyar als altres nens i nenes que també puguin jugar com jo. És un esport d'equip que les ajuda a compaginar-se bé entre totes elles, perquè per coordinació quan comencen i són petites està molt bé i perquè fan un grup fora de l'escola que és molt maco. I jo ara la veig que a part d'estar jugant a vòlei estan allà saltant, ballant, la veig més que està molt a gust amb el grup de nenes. El que jo trec com a feedback d'aquestes personetes tan petitones que juguen és el joc d'equip. El vòlei és un joc 100% d'equip que necessita de tothom per jugar, ja que no pots tocar 2 cops la pilota. Ells segurament no veuen més enllà de la tècnica, perquè ara mateix no és el moment, però sobretot allò de poder aconseguir un objectiu que és tan simple com fer 2 o 3 tocs i passar la pilota a l'altre camp, doncs amb equip, amb els companys, somrient, celebrant els punts, passant-ho molt bé. L'evolució és molt contínua, hi ha molts matisos que poden accelerar, però diguem que amb aquests 3 o 4 gestos, ja sigui servei, avantbraços, dits i atac, podríem arribar a jugar a un nivell mitjanament considerablement bo del vòlei.